La Mediterrània, la Costa Brava, la Mar d'Empúries i l'antic port de pescadors de l'Escala, on es celebra cada any la Festa de la Sal. Quan jo en tenia els 4 anys, el pare en duia la barca. L'Escala neix al segle XVI com un petit barri de pescadors depenent d'Empúries, amb l'arribada de pescadors de sardinals procedents de la Provença i Llenguadoc, al sud de França. La pesca dels sardinals permetia grans captures de peix blau, sardina i anxova, i va comportar el naixement de la indústria de la salaó o conservació del peix en sal i salmorra típica de l'extrem nord-occidental de la Mediterrània. Grans vaixells de cabotatge, carregats amb sal, ancoraven a la platja de l'antic port de l'Escala i amarraven amb pilons de pedra com aquest. Després descarregaven la sal a les barques dels pescadors i aquests la transportaven a la platja i a l'interior de l'Alfolí de la Sal. La Festa de la Sal rememora aquesta antiga activitat. Més de 100 barques de vela llatina es dedicaven a la pesca, generant tot un seguit d'activitats vinculades. Saló de peix, confecció d'estris de pesca com nanses, ralls, palangres. Es dedicaven també a remendar xarxes i d'oficis com barrilers, cistellers, mestres d'aixa i calafats, les peixateres, les cosidores, les puntaires. Fins als anys 60 del segle XX, la platja de l'antic port va ser el centre de la vida social i econòmica del poble. L'arribada del turisme de masses va transformar aquest paisatge, provocant la desaparició de l'activitat tradicional i de la cultura marinera ancestral. La construcció d'un nou port, allunyat del poble, va buidar la platja de l'antic port de l'Escala de la seva vida marinera. La Festa de la Sal va néixer l'any 1997 per commemorar el 3è centenari de l'Alfolí de la Sal, que en àrab vol dir magatzem de sal i de grans. Aquest edifici havia de ser destruït i gràcies a una campanya de defensa popular es va poder salvar i avui és un museu. A partir de la recuperació de la història oral del poble de l'Escala va néixer el Museu de l'Anxova i de la Sal, on s'exposen tots aquests objectes i la memòria de les famílies que ho varen cedir. El museu és dedicat a la història de la pesca i la salaó d'anxova i de sardina que va donar origen al poble de l'Escala. El museu va recuperar tots els àmbits possibles referents a la vida marinera del poble. El testimoni de la gent gran, recuperant les cançons, les danses marineres i així com una antiga casa de pescadors. I a la voreta del mar
Hi ha una nineta que embrodava el mocador. La sal és un element importantíssim per a la conservació del peix blau. Així va néixer a l'Escala la indústria de salaó d'anxova i sardina que s'ha mantingut fins avui. El dia de la festa de la sal, el poble de l'Escala torna a fer servir aquests antics estris per fer reviure el que eren els antics oficis relacionats amb la pesca i amb la salaó. Blancor, vermella, blancor, vermella. És un gran esforç organitzar la festa de la sal, però a la vegada és un gran plaer, sobretot quan veiem la gran estima que hi té la gent del poble i la gent que ens visita. I sobretot, per damunt de tot, la gent jove com vol aprendre i mantenir els antics oficis i les tradicions marineres dels seus avis i àvies. Ja n'arriben les barcades, totes van a desmallar. Les dones dels mariners les solen anar comptant. 2 milers i 400 en lloc diu que n'ha agafat. 3 milers al seu veí que n'és en Pepet salvat. La festa de la sal se celebra a la platja de l'antic port de l'Escala, cada tercer dissabte de setembre, pels vols de l'equinoci de tardor, quan acabava la temporada de la pesca del sardinal. La festa de la sal ha esdevingut el signe d'identitat del poble i el govern de Catalunya la va declarar Patrimoni Festiu de Catalunya. La festa de la sal mostra els principals elements de la vida quotidiana de les famílies de pescadors de l'Escala. Els oficis mariners, la cuina de pescadors, les cançons tradicionals, les danses ancestrals i les creences que formaven aquest món. Cada any, la festa de la sal convida un grup de dansa d'arreu del món. Junts, fan l'ofrena de la sal com a símbol d'amistat. Cadascun dels grups aporta la sal de les salines del seu país. Totes les ofrenes queden guardades a l'edifici de l'Alfuri, al Museu de l'Escala. Gràcies a la festa de la sal s'ha recuperat cançons i 3 antigues danses de pescadors de l'Escala que ara s'ensenyen a les escoles. El ball de nyacres, que marca el ritme amb petxines de mar, les nyacres. La farandola, ball de participació multitudinari per acabar la festa. I l'espectacular ball del drac de l'Escala, que acaba apagant el foc a la mar. Quan les barques arribaven a port, encenien el llum com a senyal de bona pesca. Sense saber